mi el teatre em permet compartir cultura, compartir moments, no només amb nosaltres com a equip, sinó també amb el públic. És un moment especial on ho comparteixes tot i vivim junts. La Judit Arnau és una jove de Sant Boi que sempre li ha apassionat el teatre, és una apassionada de la música, de les pel·lícules, de la cultura, és una jove comprensiva que vol lluitar per tot. Actualment està en búsqueda de feina i també estudiant cosetes. Doncs jo tenia un guió, tenia un grup de joves amb molta il·lusió i amb moltes ganes de fer bastants projectes, però em vaig topar que en Sant Boi hi havia poques oportunitats si no disposaves d'uns diners, d'una base, d'un pressupost. Llavors vaig fundar amb la intenció que aquest grup de joves, que ja tenia des d'un principi, amb la meva ajuda poguessin ampliar els seus talents i fomentar la cultura a Sant Boi. El primer objectiu de la meva companyia és compartir. Després, també fer projectes, volem fer obres de teatre, volem aportar a Sant Boi. I ja després, com a nivell personal, créixer. No només jo, sinó créixer amb el meu equip. Vaig començar amb Dark Matter, que érem un grup de joves, però després ens vam adonar que no només els joves volien fer teatre, sinó que gent de totes les edats també volia viure aquesta experiència i vam decidir, primer de tot, introduir el nostre grup de teatre a persones de totes les edats, una miqueta variat, i també vam obrir un altre grup de teatre que també és gratuït i es fa també aquí, al Teatre de Casablanca, que és un grup més pensat per a adults d'entre 50 i 60 anys, que són els escarxofats, i que aquest any l'han viscut amb molta il·lusió. Jo vaig néixer a Sant Boi, vaig néixer a un hospital que ja no està, i sempre he tingut una connexió molt especial amb tots els actes que s'han anat fent aquí. Jo des de ben petiteta que he actuat aquí, a tots els teatres, als casals, m'he apuntat a totes les festes, he viscut els gegants, els correfocs. Llavors, tinc molt d'apreci i carinyo a la nostra ciutat. Amb el teatre et pots oblidar de tot, pots posar-te en la pell d'una altra persona, pots ser qui tu vulguis. Tot el que tens dintre ho pots treure. El teatre és una experiència totalment alliberadora i precisament per això vull compartir amb tot qui vulgui aquesta experiència perquè crec que és molt enriquidor. És evident que hi ha molts temes que s'han de tocar d'una manera molt especial, però crec de fet que tenim diverses escenes i tocs de guió que també tenen un trasfons de crítica actual i jo crec que tot es pot tocar depenent de com ho toquis, amb tacte i amb molt d'amor i que es noti que el que vols és reivindicar. Al principi és normal que potser la situació et sobrepassi, que sentis moltes emocions, que no sàpigues com actuar en aquell moment, què fer, com fer-ho, però t'has de llançar. El que recomano sempre és llançar-te a la piscina, no pensar-t'ho 2 vegades i és com més disfrutaràs de l'experiència, simplement deixa fer.